No és un congrés perfecte, però perfecte, que n'hi ha en la vida perfecte, no? Però jo crec que té moltes més coses positives que millorables. I a banda de ser un tòpic, jo crec que és, sobretot jo ho resumiria en il·lusió, il·lusionant. Il·lusionant no sols per la bona participació, il·lusionant no sols per el bon treball que s'ha fet en les ponències. Jo puc parlar personalment sobretot de la ponència política, ponència estratègica. És il·lusionant perquè s'ha mirat i s'ha intentat de fonamentar els ciments del que volem que siga el nacionalisme o el valencianisme del segle XXI, i canvi de xip, i valencianisme de la transició de fa 30 anys, jo crec que ha de canviar perquè estem en el segle XXI, sense deixar de ser el que som, però en base a la suma, en base a la incorporació de noves sensibilitats, i també és il·lusionant perquè jo crec que la militància, la gran majoria dels delegats, jo crec que aquest missatge de canvi i d'actualització del missatge, que sempre són qüestions sensibles i qüestions arriscades, jo crec que ho ha entès, no sols per la participació en les ponències i en les esmenes, sinó també per les votacions finals. Jo crec que, en definitiva, tot és il·lusió i en la nostra mà està, a partir de demà mateix, que aquesta il·lusió i les persones, sobretot de l'executiva, però els consellers nacionals i, en definitiva, la militància, siguem capaços de transformar il·lusió en realitats. I, sobretot, que al final en la política serveix bàsicament per millorar la qualitat de vida de la gent i és una vocació de servei. Si tot això i tota aquesta il·lusió serveix realment per a fer dels nostres conciutadans una vida una miqueta millor, jo crec que haurà valgut la pena, però està en la nostra mà. Com podem sumar des d'un partit valencianista? Òbviament és l'únic partit valencianista amb una certa presència institucional en el panorama valencià. Hi ha bàsicament dos eixos en el joc polític, l'esquerra-dreta o el valencianisme i el centralisme, diguem-ne d'alguna manera. Els dos grans partits, PP i PSOE, està clar que ells juguen sempre a defensar els interessos de Madrid al nostre territori. Nosaltres, el Bloc, som l'única proposta que defensa els interessos valencians. Què vol dir defensar els interessos valencians? Bàsicament, allò que fan a Galícia, allò que fan a Euskadi, allò que fan a Navarra, allò que fan a Catalunya, allò que fan a la gran majoria dels territoris de l'estat espanyol. I es podria resumir en defensar, exigir, demanar més recursos i més autonomia, però bàsicament per millorar la qualitat de vida de la gent. Ens interessa la gent. Clar, aquest missatge, més o menys novedós per al nacionalisme tradicional, s'ha d'implementar o ha de sumar al nostre, diguem-ne, missatge històric i missatge que ens fa ser allò que som, que és aquest missatge de les arrels, dels valors, d'allò que ens fa ser valencians, ni millor ni pitjor que uns altres, però ser un poble amb les seues característiques i que no volem deixar de ser poble. Des d'aquest punt de vista, jo crec que tampoc no som sols el partit de les banderes i la llengua, sinó que són, a banda d'això, perquè no hem deixat de ser res, hem actualitzat el discurs per a parlar d'allò que m'imaginem que interessa a la gran majoria de la gent, com és la seva qualitat de vida, el seu benestar, i que els polítics no servisquen per crear problemes, sinó per a solucionar-los. Jo crec que això és una de les novetats i esperem que així ho entenga la majoria de la societat valenciana i a partir d'ací anar sumant. Jo crec que aquesta és una línia estratègica no sols interessant perquè ens la creem, sinó necessària, perquè estem al segle XXI. I això la gent ho ha d'entendre. I en aquest sentit, no sols és la mitjana dels membres de l'executiva pròxima, és una mitjana d'una edat en la qual aquestes persones estan formades i estan informades en tot el món de les TIC, de les tecnologies i de la informació i de les tecnologies o les noves tecnologies. Jo crec que cada vegada menys regidors utilitzen la xarxa per interactuar amb els seus votants, amb els seus simpatitzants, amb la seva gent, en forma de blogs, en forma de Facebook, en forma etc. Jo crec que des del punt de vista internament també és una aposta de futur, que els càrrecs institucionals i la militància del bloc pugui compartir els èxits electorals, pugui compartir allò que es fa bé en altres col·lectius en forma d'intranet, en forma d'un feedback continuat i un flux d'informació que faci que no sols externament amb la relació amb els nostres votants i simpatitzants volem ser pròxims a la gent, perquè al final som
els representants d'aquesta gent i el nostre motiu de ser és defensar aquelles persones que han confiat en nosaltres, a tots, però sobretot als que han confiat en nosaltres, i des del punt de vista intern, perquè jo crec que rendibilitza molt millor la feina d'una organització o d'una associació des del punt de vista intern i sobretot ser més eficients i més eficaços. En aquest sentit, jo crec que ho fem per convicció, però també per necessitat, perquè estem en el segle XXI. Encoratjar a la gent que confie en el blog, perquè confiar en el blog vol dir defensar els interessos dels valencians, torno a repetir, els interessos pràctics, benestar, contra la crisi, la millor solució són respostes valencianes, i respostes valencianes vol dir més autonomia i més recursos per afrontar-la, que ens acompanyen en aquesta il·lusió, que ens acompanyen en aquesta actualització, i també fer una crida a aquesta gent que no se sent especialment atraguda o atreta per un missatge, diguem-ne, valencianista tradicional i que miri el blog com aquesta tercera força, com aquest espai valencià de progrés, que és l'única alternativa a les dos grans multinacionals del vot, als dos grans partits PP-PSOE, que jo crec que per a molta gent és un poc, com diuen en el castellà, más de lo mismo, i sincerament tenen un missatge poc atractiu i que són allò de sempre. Jo crec que aquest missatge novedós ens agradaria i lluitarem perquè això cal en la societat.